Arriba l'estiu i s'atraca el beach polo. Aquest és el pròxim repte del Club Jamma de Ciutadella. Des d'aquesta setmana, els diferents equips de l'únic club de waterpolo de Menorca ja han començat a substituir la piscina per la mà. Nosaltres hem de ser conscients que som una illa petita, però que des d'una illa petita podem fer coses grosses, com el que aquí diuen. I a més podem aprofitar allò que millor sabem o que més polit que tenim, que és la mà. I per tant volem lligar el que és el waterpolo i l'esport en la mà. Aquesta és l'essència de la segona edició del Beach Polo Illa de Menorca, que es disputarà el primer cap de setmana de setembre a la platja Gran de Ciutadella. Després de la bona experiència de l'edició de l'any passat, de moment ja hi ha 11 clubs preinscrits i entre ells ja han confirmat la seva presència l'equip màster de l'Atlètic Barceloneta i un equip mix del Club Natació Barcelona amb la presència del golejador internacional Joel Esteller. Hay mucha gente de categoría de waterpolo nacional, de primera división y división de honor, que ya van a venir este año y que puede ser un espaldarazo para futuros eventos de este tipo. El torneig serà mix i també comptarà amb equips femenins com el Santa Eulàlia de l'Hospitalet. I de les illes s'espera la presència del Gimnàpolis de Sóller. La nostra idea és que això sigui anual, que es converteixi en un referent nacional i mundial. Això seria el nostre somni, o sigui, repetim, partim d'una illa que és petita, però una illa especial, única. Aquest és l'objectiu del club anfitrió, que té molt clar quin és el seu gran referent. Croàcia és el referent mundial. Croàcia és com una religió al waterpolo. I tu te'n vas a qualsevol poble que té costa y automàticament te trobes unes porteries a la mà. Y hay niños y familias que van a jugar allí, ponen la portería y es como en los pueblos que hay campos de fútbol o de fútbol sala, pues que hubiera aquí unas porterías y fuera waterpolo en el mar. El waterpolo és la passió dels 40 jugadors i jugadores del Club Jamma, com Antasio Grijalva, que somien triomfant aquest esport i convida tothom a practicar-lo. Bueno, pues jo els animaria a provar aquest esport, que és molt complet per al nostre cos. No és com el futbol, que només es juga amb les cames, molt complet per tot el cos i bueno, els animaria que vingui a provar un dia el waterpolo i se les enganxen. La primera oportunitat per fer-ho serà el pròxim 12 de juliol, amb la celebració del torneig de beach polo local. Aquest serà l'assaig general del gran torneig del mes de setembre.